Començo la tercera etapa, avui des de León hasta Viladangos del Páramo. Una etapa més curteta, que encara he escurçat un poc més perquè la sortida de la ciutat, hauria d'haver fet la sortida des d'on vaig acabar ahir, des de la catedral, des de la plaça de la catedral de León. Però la sortida de la ciutat és complicada, avorrida i, en fi, no té massa interès. Per tant, he avançat uns 4 quilòmetres aproximadament fins a la sortida de la ciutat, trabajos del camino, trabajos, no trabajos. I, en fi, passem per un avorridíssim polígon industrial, com sempre sol passar a les sortides de les grans ciutats. Esta nit ha plogut, me pensava que no podria seguir, però en principi sembla ser que s'ha aclarit un poc el temps. 8 graus de temperatura és el que marca ara mateix, la tèrmica és de 5. Fa vent, fresquet, i ja veu, ben tapadets, a seguir camí. Porto uns 8 quilòmetres des de Trabajos, 8 quilòmetres i mig aproximadament, en un tram del camí que, bueno, m'ha costat bastant perquè vaig bastant lent i vaig... Bueno, avui no corro molt, avui és un dia... Però tots els dies són diferents, no? Però el cert és que este tram és tot el rato per la vora de la carretera. Ara diràs que ens endinsem una miqueta per un caminet, però tot el rato és per la vora de la carretera i no m'agrada gens. Diu el soroll dels camions, dels cotxes... Però, en fi, estic a una hora i mitja de la pròxima etapa, Viladangos de Páramo. Veurem si faig una miqueta més o què, tenint en compte que porto sol, ara són les 11, porto 2 hores caminant, però com dic, tranquil·lament. Sembla ser que de moment ha sortit el sol, hi ha núvols, però sí, fa vent i lo fa fresquet, encara no continua anant bastant tapats. Tots peregrins he trobat, que per cert, avui m'han passat ells van a mi, perquè avui corro molt poc. Vinga, va. Com hem dit, després perquè no hem sortit des de León per evitar la entrevista sempre és complicada, hem fet una mica de més. Però a més, en un dia rúfol, com se sol dir, en un dia no ha plogut, ha fet vent, fa fred, fa molt bona hora. Així que